et desitjo que estimis, i que estimant també t'estimin, i que si no és així, siguis breu per oblidar. No guardis rancúnies. També desitjo que tinguis amics, i que fins i tot, dolents i inconseqüents, siguin valents i fidels, i que com a mínim n'hi hagi un en qui puguis confiar sense dubtes, i que pel fet que la vida és així, també et desitjo que tinguis enemics. Ni molts ni pocs, la mesura és justa, per tal que de tant en tant et qüestionis les teves certeses. I que entre ells n'hi hagi almenys un de just per no sentir-te massa segur. A més, et desitjo que siguis útil, però no pas insubstituïble. I que en els moments dolents, quan ja no quedi res, aquesta utilitat sigui suficient per mantenir-te dempeus. De la mateixa manera, et desitjo que siguis tolerant, no amb els que s'equivoquen poc, que això és fàcil, sinó amb els que s'equivoquen molt i sense remei. I tot fent bon ús d'aquesta tolerància, serveixis d'exemple als altres. Et desitjo que, essent jove, no maduris gaire de pressa i que, ja madur, no insisteixis a rejovenir, ni que, essent vell, no et dediquis al desesper. Perquè cada edat té el seu plaer i el seu dolor, i és necessari deixar que flueixin entre nosaltres. De passada, et desitjo que estiguis trist. No pas tot l'any, amb prou feines, un dia. Però que aquest dia descobreixis que la rialla diària és bona, que la rialla habitual és insulsa i la rialla constant malsana. Et desitjo que descobreixis amb la màxima urgència, per sobre i malgrat tot, que existeixen i que t'envolten éssers oprimits, tractats amb injustícia, persones infelices. Et desitjo que acaricis un gat, que alimentis un ocell i que escoltis un pardal com deixa anar triomfant el seu cant matinal, perquè així et sentiràs bé per res. També desitjo que plantis una llavor per més minúscula que sigui. Acompanyis durant el seu coneixement, per tal que descobreixis de quantes vides és fet un arbre. També desitjo que cap dels teus afectes no es mori, però que si es mor algun, puguis plorar sense lamentar-te i patir sense sentir-te culpable. Si totes aquestes coses arriben a passar, no tinc res més per desitjar-te.